Bé, molt bon dia a totes i a tots. Per les circumstàncies d'avui, em permetran que llegeixi un comunicat oficial com a president d'Esquerra Republicana, i m'agradaria llegir-los amb tota la solemnitat que el moment precisa, perquè no tinc cap dubte que per Esquerra Republicana avui és un dia solemne i important. Avui, 8 de juny, ha estat admesa a tràmit la iniciativa popular presentada per la Coordinadora Nacional per la Consulta sobre la Independència, d'acord amb allò que permet la nova llei de consultes populars per via de referèndum, que en el seu article 21 diu: els ciutadans de Catalunya poden promoure la convocatòria d'una consulta popular en l'àmbit de Catalunya si està avalada almenys pel 3% de la població. Així doncs, arran de l'aprovació a proposta d'Esquerra de la llei de consultes populars, el Principat de Catalunya ha iniciat un procés irreversible cap a la celebració d'un referèndum oficial per a decidir el seu futur. Aquest fet històric coincideix amb la mobilització de centenars de milers de persones que han impulsat consultes sobre la independència en els seus municipis. Fa més de 2 anys que els mitjans de comunicació ens pregunten als polítics quina ha de ser la resposta a una sentència del Tribunal Constitucional. Doncs bé, aquí tenim la millor resposta: donar la paraula al poble sobre el futur de Catalunya, preguntar a la gent, practicar la democràcia, contra el constitucional, referèndum, contra el centralisme, democràcia. Preguntar a la gent, practicar la democràcia, contra el constitucional, referèndum, contra el centralisme, democràcia. La comissió promotora de la iniciativa popular reclama el suport de milers de fedataris per tal d'aconseguir les més de 220.000 signatures requerides. En aquest sentit, anuncio que a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya hi abocarem totes les nostres forces, incorporant els nostres militants i simpatitzants com a voluntaris per a recollir aquestes 220.000 signatures, i moltes més si és possible. Aquest és un moment transcendent. Ni un sol dels catalans i catalanes que hem somiat veure aquest país lliure podem estar inactius. Tot i que encara queda un llarg camí, i difícil, l'hora de la veritat s'acosta. I no serem les dones i homes d'Esquerra els que defallirem davant del repte. Faig una crida a la resta de partits catalanistes perquè siguin valents i ens acompanyin en aquest camí. Avui mateix donaré les instruccions perquè la gent d'Esquerra prioritzi, fins i tot per davant de l'activitat electoral, la recollida de signatures per poder celebrar el referèndum. Volem ajudar la coordinadora a tenir les signatures abans de les properes eleccions al Parlament. Si ho aconseguim, només quedarà un escull perquè el referèndum es pugui celebrar, que hi hagi una majoria política en el nou Parlament disposada a tirar-lo endavant. I això, la ciutadania tindrà la possibilitat de decidir-ho en aquestes properes eleccions. Puc donar la meva paraula que les diputades i diputats electes en nom d'Esquerra hi donaran el seu suport incondicional, perquè ara toca ser valents. Vostès comprendran que aquesta lectura d'aquest comunicat oficial per part d'Esquerra Republicana li volem donar, com els deia, la màxima solemnitat perquè creiem que és un moment transcendent. Durant molts anys en aquesta cambra havíem votat mocions, resolucions, no renunciant al dret a l'autodeterminació. Podem dir que avui comença un procés, la mesa aquest dematí ha validat un procés que portarà a exercir el dret a l'autodeterminació. I per tant, perquè és un moment històric i solemne, i per això hem llegit aquest comunicat, els pregaria que les preguntes d'avui només fossin sobre aquest tema. Temps tindrem durant el dia d'avui i demà per parlar d'altres temes, perquè com bé saben vostès també hi ha altres portaveus d'Esquerra Republicana que també intervindran més tard per altres qüestions ordinàries. Si volen fer alguna pregunta sobre aquesta qüestió. No? Doncs, escolti, moltes gràcies. Sí? No, volia saber com valora el fet que el PSC i els seus socis, en aquest cas, no hagin votat en el mateix sentit que ho han fet vostès, i no sé si això implica que de cara a un futur govern no poder comptar amb ells per tirar endavant aquesta futura iniciativa, no sé si implica més dificultats per tornar a reeditar un tripartit en aquest cas. Miri, jo no faré valoracions en aquest sentit perquè em fa l'efecte que la composició de la mesa ha estat molt plural en aquest sentit a l'hora de votar. Hi ha hagut una majoria que ha decidit a la mesa avalar
la iniciativa popular, per la via de consultes, per la llei de referèndum. I el que sí que puc dir és una cosa molt important. Miri, aquesta llei s'ha aprovat amb un govern que formen part Esquerra Republicana, el Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya. Per tant, fixi-s'hi, aquesta era una llei que estava en l'acord de govern. I alguns que blasmaven aquesta llei, avui s'han trobat que aquesta llei és un instrument perquè el poble debati, per portar més democràcia. Per tant, en democràcia, tothom té dret a opinar si està a favor o no de la independència. I demanarem també que en aquesta consulta, quan la portem a la pràctica, és lògic i legítim que hi hagi gent que vagi a votar i que no. Com amb les consultes populars vam demanar que tothom anés a votar, indistintament de quin fos la seva opció electoral. Per tant, què és l'important? Doncs que tenim l'instrument i que ho ha fet un govern d'esquerres, i que segurament durant 21 anys o 23 anys aquest instrument no s'havia pogut portar a la pràctica. Per mi el que és important és això, i és important que hi ha hagut una majoria a la mesa i que ens permet tirar endavant aquesta proposta. Alguna pregunta més? Sí, li voldria preguntar, a la llei de consultes s'estableix que per establir aquest tipus de consultes s'ha de demanar permís a l'Estat. Creu que l'Estat estaria disposat a donar permís que es fes aquesta consulta a Catalunya? Miri, de moment hem de recollir les signatures, hem d'iniciar el procés. És molt possible que algun d'aquests grups ens porti al Consell de Garanties, els grups que no hi estan d'acord, és legítim, només faltaria, però el Consell de Garanties no pot frenar-ho, en tot cas pot donar la seva opinió, i per tant el que es tracta és que el poble parli, que es recullin les signatures, i fixi-s'hi en el moment que estem dient això. Estem dient això a pocs dies de la reunió del Tribunal Constitucional. Un Tribunal Constitucional que votarà article per article, títol per títol, ja veurem quina és la fórmula que finalment elegeixen, escullen, per intentar tombar preceptes substantius de l'Estatut de Catalunya. La millor resposta, ho torno a repetir, la millor resposta és donar la veu al poble. És donar la veu a que la gent pugui parlar, que és una qüestió democràtica, sobre el futur de Catalunya, tal com havia preconitzat Esquerra Republicana. La millor resposta és donar la veu al poble i és preguntar a la gent practicant la democràcia. Però sobretot, contra el constitucional, referèndum. Contra el centralisme, democràcia. Crec que és el millor discurs, el millor missatge que podem donar. Les vies jurídiques davant del Tribunal Constitucional s'han acabat. Ara queda la via política. I aquesta, els asseguro, és una via transcendent des del punt de vista polític. Sí, però la pregunta no era aquesta. La pregunta és, l'Estat creu que estarà disposat a donar permís a aquesta consulta? Això li ha de preguntar a l'Estat. Jo no formo part del govern de l'Estat. Em sembla que no en formaré mai del govern de l'Estat espanyol. D'un estat català m'agradaria. Però del govern de l'Estat espanyol jo no responc. Això li ha de preguntar a l'Estat espanyol. I és evident que no ho posaran fàcil. Ja ho sabem, ja ho he dit. Hi haurà moltes dificultats. El que anem a fer és l'exercici de la democràcia. És l'exercici de la llibertat. És perquè el poble parli. I és evident que no ens ho posaran fàcil, com no ens ho van posar fàcil gairebé durant 300 anys. Moltes gràcies.